El BAF 2007 manté les seves característiques per poder així créixer encara més. Una curada selecció de cinema asiàtic que ha destacat en festivals de prestigi, cinema d'autor, innovadores propostes en nous formats, superproduccions que han arrasat a les taquilles dels seus països d'origen. La fórmula del BAF es renova perquè és fidel als seus principis. Aquest any, més. El bon moment del cinema asiàtic es reflecteix en el bon moment del BAF. L'èxit de públic va obligar a la gent de 100.000 retines, organitzadors del festival, a buscar més espais per ampliar les projeccions. Aquest any es consolida la seu de les sessions en 35 mil·límetres, l'Aribau. Les dues sales d'aquest cinema es van omplir de gom a gom a les sessions de l'any passat. L'increment de públic, però, ha propiciat la incorporació de dos nous espais. Bé, l'estructura del Festival de Cinema Asiàtic s'ha quedat més o menys igual que les edicions anteriors, és a dir, continuem amb el que és la sala de projecció de cinema a l'Aribau Club, la sala 1 i la sala 2, al Centre de Cultura Contemporània amb els dos espais, a l'Auditori i al Hall, que el Hall és gratuït, i s'ha incorporat dos espais nous i dos col·laboradors nous. Un és l'espai de Caja Madrid, a Plaça Catalunya, on farem una part de cinema, i després un espai nou que seria la Cloenda, que és l'Espai Movistar, perquè col·labora Telefònica i ja farem la Cloenda, l'entrega de premis, un passo d'una pel·lícula i una petita festa. El BAF és un termòmetre ideal per conèixer la salut del cinema asiàtic de la temporada. Alguns autors s'han consagrat al certamen barceloní i repeteixen, però també hi ha autors nous, que proven nous formats, busquen nous horitzons i són el futur audiovisual del cinema asiàtic dels propers anys. Hi ha la secció oficial, hi ha noms que potser no estan sonant tant com els que sí que apareixen, i a més aquest any estem molt contents perquè repeteixen molt d'aquells directors que ja s'han convertit en famosos o autors que hi ha de renom. Les pel·lícules són com els bolets, depèn de la temporada i del lloc on plou. En Carles ens comenta que aquest any els va costar molt trobar pel·lícules interessants de la indústria tailandesa. En canvi, Japó i Corea tenen una excel·lent collita de cel·luloide. El caçador de pel·lícules orientals ens endinsa en l'apassionant món de la recerca de títols. Veient aquest any tots els festivals que hem anat, estàvem buscant pel·lícules de Tailàndia i no n'hi ha. Un dels països on em sembla que està donant i ha donat diferents pel·lícules a Corea. Aquest any, veritablement, jo noto que n'hi ha com cinc pel·lícules que poden destacar molt en línies diferents. I això ens passa cada any. És a dir, a la millor vegada es dius ui, aquest any la cinematografia japonesa no ha donat cap nom així important, però a la millor destaca la coreana, perquè a la millor ha agafat doncs, nous autors. Per exemple, aquest any hi ha tres autors molt joves amb pel·lícules molt especials, com el Peter Pan Fórmula, el Ho Sang-gyes, el Family Ties i fins i tot el No Regrets, que agafen diferents línies del que estàvem acostumats a la cinematografia coreana. Japó també continua donant nous autors molt joves, molt més lliures, que s'allunyen una mica al que estàvem acostumats o el que podríem dir unes línies clàssiques. Japó, Corea i Xina. Cada any el BAF dedica la retrospectiva a un país asiàtic. Aquest any toca a la Xina. El drac cinematogràfic es desperta. La Maya ens comenta que han centrat aquest repàs a la indústria xinesa dels últims 20 anys, començant amb l'aparició de genis com Zhang Yimou i Chen Kai-je, i continuant amb els joves directors que s'han atrevit a parlar dels problemes polítics del règim que impera al seu país. Yo creo que es uno de los países asiáticos que mejor conocemos en cine. Parece que no, pero de hecho todo lo que son las obras de la quinta generación, Zhang Yimou, Chen Kai-je, Tian Xuanzuan, hemos visto bastante cine chino y nos hemos hecho bastante a la idea de lo que se estaba produciendo ahí en estos años. También hay una parte que queda muy, muy soterrada, muy oculta por cuestiones evidentemente de censura y del gobierno que no deja sacar ciertas cosas, pero nos hemos enfrentado yo creo a dos de los países más difíciles para ofrecer una retrospectiva, ¿no? Bollywood porque produce una cantidad ingente y China por la dificultad que tiene de sacar ciertas copias.
convierte en una labor tan trabajosa que es como casi de filmoteca, ¿no? Que nosotros no tenemos tampoco los recursos para hacerlo. Y nos parecía que empezar de los 80 ya era suficiente, y además hay una muestra de cine de los 80 y de los 90, que a pesar de lo que he dicho al principio, hay mucho que nos ha estrenado y que podremos ver. La censura és dolenta per gairebé tot. Diem gairebé perquè la negació d'algunes idees i temes obliga els directors a buscar formes molt més subtils i enginyoses per fer arribar el seu missatge. El govern xinès és un dels més restrictius del món, però com tots els governs, tenen la mirada massa ennuvolada i no s'adonen de la informació subliminal que hi ha a les pel·lícules de molts autors. La dècada dels 80 va ser pionera en l'art d'intentar torejar la censura, tot i que moltes obres no ho van aconseguir. Minna! Anem per la programació. La secció oficial i la secció As, amb primeres espases del cinema oriental d'aquesta temporada, són els més atractius a priori, però nosaltres us animem a tastar totes les seccions. Us podeu trobar amb sorpreses inèdites que difícilment arribaran als circuits convencionals. O sigui, les veieu al BAF o no les veieu? Que us destaquem alguns títols concrets de la programació? Bé, farem com cada any. Deixarem que la Sílvia, membre de 100.000 retines, ens faci un menú d'imprescindibles. Prepareu l'escuradents. Doncs jo us recomanaria per començar el festival la pel·lícula inaugural, es titula Desert Dream, d'un director coreà que es diu Zhang Lu, que va guanyar l'any passat el Durià d'Or en el festival. És una pel·lícula també protagonitzada per una dona, com la seva anterior obra, sobre una dona migrant. En aquest cas, en lloc d'anar cap a la ciutat, va cap a un lloc que està totalment despoblat i els seus habitants han anat abandonant progressivament el poble. Després també destacaria La clausura, que en una línia totalment oposada al cinema seriós de la inauguració, és una pel·lícula Bollywood protagonitzada per l'estrella Shah Rukh Khan, es titula Don, i és una pel·lícula d'acció que han comparat amb Missió Impossible, però a la Índia, ja us podeu imaginar, amb cançons, un dolent molt dolent, i unes noies molt guapes i molt tremendes també. I després destacaria tres pel·lícules que a mi m'han agradat especialment. De la secció A destacaria Still Life, que és la nova pel·lícula de Jia Shanke, i la destacaria sobretot perquè va passar totalment desapercebuda en el darrer festival de Venècia, sorprenent a tota la crítica d'aquest país que havia anat al festival a cobrir-lo, i cap d'ells van anar a veure la pel·lícula que va guanyar finalment al festival, que va ser aquest Still Life, d'uns dels directors que podríem dir és dels més importants del cinema contemporani actual, no només asiàtic. Després destacaria també Summer Palace, que és una pel·lícula que està competint a la secció oficial, que és d'un director xinès que va tindre problemes en el seu passe a Cannes, ja que segurament el govern li retirarà el permís per rodar durant 5 anys en el seu país. Em sembla que és una obra molt important que combina el comentari polític amb una història d'amor ben apassionada, cosa poc freqüent també en el cinema xinès. I després destacaria una pel·li estranya, japonesa, que es titula Life Can Be So Wonderful, d'un noi jove que es diu Osamu Minorikawa, que més que una pel·lícula està formada per 5 diferents curts, tots rodats amb un aire molt de diari o de videodiari, on personatges parlen en veu en off sobre la seva vida, i es tracta des d'un astronauta que s'enfronta, un astronauta no, un astròleg que s'enfronta a l'embaràs de la seva nòvia fins a un borratxo del carrer, i està rodada en un estil visual molt interessant, molt en DB, és molt maca de veure. Va, nosaltres n'hi afegim una. Dirty Carnival, una espècie d'un dels nostres en versió coreana, dotada d'una força i dinamisme únics. És un retrat ric i humà d'un jove gàngster, del seu ascens al cel de l'èxit ràpid i del descens a l'infern de la violència. Doncs si voleu anar a veure aquest Dirty Carnival o alguna de les pel·lícules que ha recomanat la Sílvia o qualsevol de les que hi ha a l'atractiu programa del BAF, teniu l'oportunitat de fer-ho de franc. Sortegem 5 entrades dobles. Només heu d'enviar-nos un e-mail al cinematograf@comunicalia.tv amb el vostre nom, adreça i telèfon, i dir-nos quin és el país convidat del BAF aquest any. Per acabar, us deixem amb un dels números musicals de Don. Oh.